Els Gegants de les Franqueses han estat una de les entitats de cultura popular del municipi presents a la 29a Fira de Sant Ponç. Desenes de persones han seguit el cercavila d'aquest diumenge que els ha portat fins la plaça de Can Font, on han protagonitzat balls com aquest. L'Ajuntament li dona molta importància aquest festa d'un dia només, un cap de setmana, però és important i llavors sempre volen que els gegants surtin i nosaltres volem sortir, per tant ens posem d'acord molt ràpid i no hi ha cap mena de problema. Acompanyant els gegants, la colla de bastons dels Blaus de Granollers, que s'han afegit a la festa per mostrar els seus balls, aquesta vegada al municipi veí. Ens agrada molt perquè moltes som d'aquí i llavors ens ha fet com molta il·lusió perquè és el nostre poble, que no havíem vingut mai i que sigui la Fira de Sant Ponç, que l'hem viscut des de petites i tal, i a part és un poble molt, al costat de Granollers, molt proper, llavors ens ha fet molta il·lusió. El toc musical ha arribat de la mà del Cor Camins i la coral Xaramella de la Cívica, que han interpretat la sardana Himne al Poble de les Franqueses, acompanyats de sardanistes franquesins. En els seus inicis la festa l'organitzava íntegrament la Cívica, el que passa que després l'Ajuntament va agafar una mica el relleu, no? Bueno, coses que passen a vegades amb les associacions, que hi ha una època baixa i, bueno, i ara pues, seguim participant de la festa cada any rere any. La festa ha acabat amb la ja tradicional degustació de l'aigua de corró.